intentem, o el que intento, és fer 5 cèntims sobre què és una estratègia electoral i com es construeix una estratègia electoral. Era un camp que a nivell català, però tampoc a nivell espanyol, òbviament en català no s'havia treballat gaire, i en l'àmbit d'Espanya tampoc s'havia trucat gaire el tema de com es construeix una estratègia electoral. Sí que s'havia fet campanyes electorals o comunicació política, però en canvi el concepte en si d'estratègia, que creiem, els que ens dediquem a això, que és el factor més determinant en qualsevol campanya electoral, no només en campanyes electorals, sinó en qualsevol actuació política, doncs creiem que necessitava un llibre específicament del tema i això és el que he intentat fer. Molt bé. I què conté aquest llibre? Quin missatge es vols transmetre? No, això només per qualsevol persona que estigui interessat en la política, qualsevol persona que hagi d'encarar una campanya electoral o qualsevol persona que es dediqui a la política o simplement que el miri des de la barrera, doncs, que pugui entendre què és l'estratègia, que pugui, doncs, en l'actuació dels partits i dels candidats veure què hi ha darrere i quina estratègia segueix. I el contingut bàsicament és això, tot el procés de construcció d'estratègia, una mica de definició del que és l'estratègia, l'aplicació en política, l'aplicació en campanya electoral, quines eines hi ha a l'hora de construir una estratègia electoral, que bàsicament són 3, que són el candidat, el missatge i la comunicació, i després doncs, analitzem, explico algunes de les estratègies més exitoses de les que hi ha, que tampoc hi ha molt de marge, si bé les possibilitats són múltiples, en el fons el que són les possibles estratègies són poques. Estem veient que últimament la feina de l'estratega polític està mutant, no? Està canviant radicalment. Abans tenies la tele, la ràdio, els mitjans escrits, més o menys orientaves, però ara això se us ha anat de les mans, no? Perquè teniu un polític que es fa un compte de Twitter i diu el que vol, i tens Facebook, i tens... És a dir, el polític actua i el dia següent això s'ha escampat per la xarxa d'una manera incontrolada. Sí, ha canviat molt els mitjans, com dieu, però el que sí que se'ls ha variat bastant és en el que serien els assessors de comunicació, que és un altre perfil. En canvi, el perfil més d'estratega no varia des dels inicis de la veritat. En el fons és el mateix, és decidir un camí cap on anar, una voluntat de que la gent interpreti una manera que tenim, és a dir, d'intentar influenciar la gent, intentar comunicar el camí que volem seguir, la manera que volem actuar, i a partir d'aquí doncs, utilitzar els mitjans per fer-ho, no? Sí que hi ha el que en diem el guardià del missatge, que en aquest cas és l'estratega, que el que ha de fer és vigilar que tots els mitjans possibles, doncs el missatge sigui coherent i sigui sempre el mateix, no? I es fixa l'estratègia, a partir d'aquí doncs s'obre tot això, que no hi hagi contradiccions en el missatge. Pau, va tocar dominar la ràdio, després el diari, després la televisió, ara toca internet? Com en clau política, Ja ha tocat. Això hi ha una teoria que deia en John Napolitan, que era un dels pares, va ser l'assessor d'en Kennedy, que va fundar els consultors polítics internacionals, i els pares de la consultoria política, de fet ell va definir el concepte, que ell deia domina el mitjà dominant. No? I en aquest sentit és això, és dir, qualsevol persona que s'enfronti a unes eleccions o que intenti portar a terme unes eleccions, el que ha de fer és controlar el mitjà dominant en aquell moment i els mitjans que són emergents. Sempre s'explica que, per exemple, el Roosevelt va dominar molt bé el tema de la ràdio, igual que també ho va fer De Gaulle. Després Kennedy va dominar molt bé, igual que Nixon, el tema de la televisió, i el tema seria qui domina en aquest cas la campanya a través de la xarxa, no? Ho va intentar Howard Dean i altra gent en eleccions passades, però és obvi que amb Barack Obama, això, a nivell americà, aquest avantatge de dominar la xarxa li va donar un gran avantatge a l'hora de guanyar les eleccions, i a casa nostra no sabem qui dominarà la xarxa, però el que pugui controlar la xarxa tindrà un avantatge molt important.